Letizia Dolera. Què tal? Letícia, com estàs? Quin subidon de públic. Home, clar. L'he posat tot per tu avui, eh? Estaven aguantant tota l'estona per veure. Com estàs? Molt bé, i tu? Sí, bé, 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 aquí. Molt content de conèixer, perquè no et coneixia. No. I de poder-te entrevistar. Estàs d'estrena, a més. Sí. Bé? Estàs contenta? D'estrenar? Bueno, del que I has tant. Fet, del que has fet. Anem sí, a veure-ho, sí. Anem a veure-ho. Algo muy raro está pasando. Lola tiene un tipo encerrado en la cabaña. Sí, claro. Tengo a tres. No es justo que esos tíos estén en la calle como si no hubiesen hecho nada. ¿Tú eres consciente de que yo soy guardia civil? Si te vieron secuestrando a esos tipos, no va a hacer falta que ninguna de nosotras te denuncie. Mañana todo el mundo va a preguntarse dónde están estos tíos. ¿Cuál es el plan? Si los soltamos, nos denuncia. ¿Y qué otra opción tenemos? Va a encontrar pruebas, va a atar cabos y todas vamos a ser sospechosas. No quiero ir a la cárcel, no quiero ser cómplice. Nadie va a acabar en la cárcel. Nadie. Quiero contar toda la verdad. ¿Qué? No te vamos a dejar sola. Lo vamos a hacer juntas. Gràcies, xiques. Una sèrie a Disney Plus, que és la història d'una venjança, no? de quatre amigues que segresten, en aquest cas, a tres violadors en el seu dia que no van ser condemnats i esperen, diguéssim, que la justícia l'han de portar a elles pel seu compte. Déu-n'hi-do la història, eh? Sí, és un què passaria si ens prenguéssim la justícia per la nostra mà, no? O si tota la ira acumulada, que en realitat és una forma de dolor de les dones que acumulem, no només de la meva generació, sinó de generacions i generacions, no? Doncs explotés i digués, doncs, vamos a ir a por vosotros. No? Tot i que a mi el que m'agrada de la sèrie és que elles no són heroïnes vengadores, saps? Elles són noies normals, que una d'elles és la que els ha segrestat sense avisar. Llavors, les amigues ens trobem amb aquest marrón. I diem, vale, ara què fem? De quina part ens posem? Clar, o sigui, ara que la nostra amiga vagi a presó per segrestar gent, que no està bé segrestar gent, senyors, senyores, sobretot senyors, perquè les... No? Ja, sí, sí. Sí. O anem endavant amb la seva venjança, no? I comencen a plantejar-se fins a quin punt és correcte o és ètic o no. Evidentment no és ètic, o sigui, no... No està bé. Ni, no, moralment no hem de... Però tu has arribat a comprendre, per exemple, el personatge que tu interpretes, d'aquest dolor que neix, no? De dir, ja que no hi ha els que el sistema no m'acompanya, actuo jo. Això ho pots arribar a comprendre? Ho has arribat a comprendre? Jo he arribat a comprendre el personatge que primer està en contra de fer això, però no vol deixar sola la seva amiga i li sembla injust que a sobre la seva amiga hagi de pagar per això, no? Quan realment molts casos, i en concret aquests tres violadors que tenen proves de que han violat a una noia, doncs, estiguin al carrer. És un tema, doncs, que ens acompanya aquest, no?, del consentiment i de la violència sexual i... De dolor i d'impotència, també, no? Clar, i és un tema estructural. Aquí s'explica amb aquest grup d'amigues, no?, que al final també la sèrie, a part d'aquesta capa de la trama, de thriller i d'acció que té, parla de l'amistat, també, de com de vegades les amistats d'adolescència es modifiquen i elles es retroben, es troben que no són igual d'amigues que abans, però poden ser amigues d'una altra manera, no? Que això passa amb les amistats d'adolescència, que et vas fent adult i dius, ostres... Sí, hi ha un moment que hi ha alguna cosa que deixa de sincronitzar-se, no? Que va com a un altre tempo... I dius, ja som amics, no sabem molt bé per què, no? I després, al cap d'un temps, tornes a connectar amb una cosa que era molt més essencial que havíem perdut, no? Sí, però bueno, tornant al tema aquest, doncs... Doncs sí, clar, el tema de la violència sexual, doncs està bé també que la ficció plantegi altres marcs mentals, perquè a part, insisteixo, no estic dient que aquesta sigui la manera d'afrontar i d'abordar aquests temes, però és veritat que a nosaltres la violència, o sigui, la resposta violenta, no està en el nostre imaginari. En l'imaginari, no sé, les dones que estan aquí, però el nostre imaginari és si me passa algo, o me voy corriendo o me quedo quieta, no? Tot el tema de la immobilitat tònica, que hauríem de veure fins a quin punt és només biològic o també forma part d'una educació de que si et defenses serà pitjor. L'any passat, per exemple, amb la llei de Només sí és sí, que va haver-hi moltíssima polèmica, però que recordem que posa el consentiment en el centre, que és la gran cosa d'aquesta llei,
No sé si tu creus que amb tot això que estem vivint, la reacció que va haver-hi, per exemple, a aquesta llei, però al mateix temps també que tots som molt més conscients de, del que està passant. Això pensàvem fins que va passar el tema de la Jenny Hermoso. Que hi havia gent dient... Però la reacció, en canvi... Ja no se puede dar un beso. Però la reacció que hi ha hagut social és de condemnar-ho, això, no? Potser això fa 20 anys no hagués passat d'aquesta manera. Tampoc els mitjans haguessin actuat. No, fa 20 anys no hagués passat d'aquesta manera. Això tens tota la raó. Tot i que a mi em va sorprendre alguna gent en plataformes bastant mainstream, no? En antena, dient que ja no se puede hacer dar un beso a una mujer, no? És com, bueno, cariño, lo que no puedes es besar a gente sin su permiso. I el que dius del consentiment en el centre em sembla interessant perquè també és un arma de doble filo, no? Perquè el consentiment es pot doblegar, el consentiment es pot manipular, o sigui, tu quan parles de consentiment penses... Tu qui penses que ha de consentir? La dona o l'home? Els dos, no? Clar, però per a qui és el consentiment? O sea, realmente, no? Entonces, ja hi ha algo como el concepto de consentimiento que, insisto, em sembla com l'eina legal que tenim, però ja és trampós. Algo de desigualtat. Sí, perquè ja està partint de la base que... Bueno, està partint de la base que no hi ha igualtat. Clar, que tu has de consentir i l'altre ha de fer. O sea, como que la mujer se siente pasivo ahí. Es como, vale, ok, hazme, ¿no? O, y tú haces. O sea, entonces, hi ha alguna cosa amb el consentiment, perquè les dones històricament hem consentit coses que realment no volíem, no? O sigui, almenys hem de poder parlar de que consentiment, igual que la llibertat, és relatiu. Es dona en un context, en una educació, no? en una cultura i no sé, sabem que hi ha adolescents consentint coses amb les seves parelles, que les seves parelles veuen en el porno, que realment no les volen fer, però les estan consentint. No et sembla trampós? Sí. O sigui, complexa, complicat? Clar, però al final també hem de permetre que hi hagi aquests espais, no? Perquè dues persones lliurement, és a dir, hem de valorar quin grau de llibertat hi ha en la decisió. Això és molt difícil. Clar, sobretot si no tenim educació sexual, no? I naturalitzem la pornografia o la prostitució, que són... Formes de violència. Violències. Tu a Instagram, per exemple, et defineixes com a matazombis professional. O sigui, qui són els zombis que mates? El patriarcat, no. Ja m'agradaria. No ho sé, això és perquè vaig fer Rec 3. Ah, ho dius per això, ja veureu, mireu. Hoy es mi día. Toma. ¡Wow, qué gusto! Això representa que era el dia del casament, no? Que hi ha un atac zombi i tu comences a destrossar zombis, però amb una... Quin gust, deies, ara. Oh, quin gust! És que m'estava donant un gust amb la serra mecànica i tal. A més, jo en aquella època em vaig posar forta, bueno, dintre de la meva constitució, però em vaig posar forta i estava molt més forta que ara, la veritat. Com et vas inspirar per fer aquest paper? És que a mi m'agrada molt el terror, i la ciència-ficció. Llavors, doncs em vaig inspirar en lo friqui que sóc, en realitat, que m'agradaria a mi matar zombis. I mira, doncs ho vaig fer. Però és cert que arran d'aquesta pel·lícula dels casaments te'ls miraves una mica amb por o amb respecte? Bueno, jo a la gent li dic, ojo, si te vas a casar, llévate una sierra mecànica por si acaso. No sé. Clar, això contrasta molt amb tot el que has fet fins ara, perquè totes sobretot les teves sèries, sempre parlen molt de l'amor, de les relacions humanes, d'una manera molt més delicada, molt més complexa, no? Això era una cosa que t'ho contrastava molt amb la teva trajectòria. Tot això que fas sempre tu, hi ha algú que reflecteix de tu com mires també l'amor, les relacions? Sí, i tant. O sigui, clar, a Rec 3 jo sóc actriu. A les coses que dius que parlen més de les relacions humanes i de les preguntes que ens fem, no? Com... existencials, diria, gairebé, no? Perquè Vida Perfecta doncs, parla de què és la parella, què és la família, què és la felicitat, què és l'èxit. Ets tu. Sí, què vols?
que, fins a quin punt el que desitges forma part de tu, del teu propi desig, o d'una herència familiar, cultural, no? Que una altra vegada entraria aquí el concepte de llibertat, fins a quin punt les decisions que prens són realment lliures. I clar, són les preguntes que em faig. Llavors, al final, la meva forma de crear és crear des de les preguntes. I faig les sèries o les pel·lis o tal per aviam si trobo alguna resposta i si no, almenys aquestes preguntes les comparteixo amb la gent i ens les podem fer junts i juntes. Però tinc entès que per definir els personatges que sempre utilitzes et bases com amb els anagrames. Com ho saps? Bueno, perquè ens documentem per fer entrevistes. O sigui, els anagrames són nou tipus de personalitats, no? Sí. Que tothom s'identificaria en alguna d'aquestes personalitats. Se suposa. O sigui, si compres el Marc... No? Aquí va. Sempre hem de veure si comprem. Compres el Marc o de tal, vale. Seria un lloc on agafar-nos. Mira, anem a veure-les, a veure si les podem veure per pantalla. Serien aquestes, no? És a dir, hi ha el conciliador, però comencem per l'1. El perfeccionista, el servicial, el triomfador, el sensible, el pensador, el lleial, l'entusiasta, el líder i el conciliador. Sí. I tothom... Aquí estan en masculí, però també valdria en femení. Sí, sí, ja. I aquí tothom hi cabria. És a dir, tothom té un lloc en aquesta classificació. Sí, tu, per exemple, on et posaries? Ah, jo sóc un 1, com una catedral. Perfeccionista. Sí. Sí, sí. Però no pots ser també una mica conciliadora i líder? Clar, és que no vol dir que si ets una cosa no ets les de més. És una mica... El que destaca. L'essència, i a part, el perfeccionista, per exemple... clar, perquè l'enneagrama es basa també en el teu defecte quan estàs malament, que és el que tal, no? O que és el que... cap a on vas. I al perfeccionista el que li passa és que pot ser molt obsessiu i quan les coses no estan bé pot tenir ira interior. Pots acabar com la pel·lícula zombi. Exacte. Val. Però no sé si com el zombi o com... Com la que agafa la serra mecànica. I aleshores, quan tu fas una sèrie, sempre tens en compte que hi surti més o menys tot això. Això no que hi surti, sinó que m'ajuda a definir els personatges, perquè crec que una sèrie al final és una constel·lació de personalitats, no? I cada personalitat ve donada també per una ferida de vida, que es sol generar a la infància. És que he fet molta teràpia. Els primers dies que vaig anar a fer teràpia, la meva psicòloga em va dir... Leticia, si vos venís, si haces terapia, porque es argentina, si haces terapia serás mejor guionista. Entonces dije, vale, bien, pues ella ya sabe cómo convencerme. M'apunto terapia. Para que siga. Llavors, sempre hi ha un punt d'aquest. Per exemple, jo ara tinc aquí quatre fotografies de quatre dones, a veure si tu t'atreveixes a classificar-les, diguéssim, en aquest rànquing. D'acord. Per exemple, la reina Leticia. Perquè comprem el marc de la monarquia. No, era una broma. És que... O sigui, tu, clar, tenim la informació que tenim, diguéssim, pel com es l'expliquen els mitjans, etc. Però on la posaries? Si fes una sèrie amb Letícia... Perquè en realitat l'enneagrama també va com a la profunditat. Aquí no podria. Aquí anem a la superfície. D'acord. On la posaries? Un 1. Perfeccionista. Sí. Vull parlar jo amb ella del tema de la prostitució, eh? Yolanda Díaz. Perquè no la voleix. Exacte, perquè en el pacto PSOE-Sumar, que ja entenc que els pactos d'estado són complicats i, bueno, d'investidures, són complicats, sí, que he de dir que no sapiguem aquí a Catalunya. Han pactat regular-ho, bueno, que no vol dir abolir. No, han pactat que no el tractaran aquest tema, que és el que passa sempre, per tant, que seguirà havent trata de seres humanos. Bueno, sí que hi ha una llei de trata que es desenvoluparà aquest any, però abordar la prostitució com la violència que és, no. S'ha decidit que es deixa... de banda, que era una cosa que sí portava el PSOE, per cert, en el seu programa electoral. Bé, que em lio. No, però això potser és significatiu per situar-la. Aviam, jo crec que ella és un nou. Conciliadora. Sí. Sí, ha jugat aquest rol més polític. Sí. Isabel Díaz Ayuso. No diré el que penso? No. No? Perquè no, després passa el que passa. Després hi ha problemes. Sí. Pues te diria... Líder? No. No la veus una lideressa? Ah, sí, líder sí. Pensava que em deies triomfador. Ah, el triomfador no ho sé. No. Que de fet al triomfador el que li passa és que necessita que els altres el vegin així, no? Perquè en el fons la seva autoestima... És molt baixa. ...va per una altra banda. Jo crec que... Evidentemente conciliadora no, ¿no? Esto no lo vemos.
El 4 tampoco lo veo, la verdad, porque si no... Hombre, no sé, me parece que todo el tema de las residencias y cómo trató a la gente mayor que no tenía mutua, ¿no? Que no tenía seguro privado, no es de una persona, la verdad, con mucha empatía con otros seres humanos que no sean de su clase social. 8. Líder. Sí, ho has dit tu. Es quedem al líder. Sí. I l'última. Irene Montero. 3. Triomfadora? Sí. I la veus una persona que necessita més el reconeixement exterior? Mira, no em vull ficar ara, saps? No, no, conec. No per, la conec. Per entrar i entendre també els conceptes. Vull dir. Però sí. Que jo crec que no, segurament la gent que es dedica a la política té una cosa així. O sigui, has de tenir ganes d'estar allà. O sigui, que tots una mica han de tenir una cosa una mica de tres, no? Sí, aquest punt de necessitar el reconeixement per ser, d'alguna manera. Però a mi m'encantaria fer una pel·li de totes. Bueno, d'ella ja s'ha fet. De la Letícia? Sí, ja s'ha fet. Es va fer una TV movie. Però si la fessis amb totes aquestes seria diferent, no? La pel·lícula? Però fer una amb aquestes tres? No, perquè ella és otra rama. Ja. No? Podria ser otra rama. Un paper secundari. Un cameo. Un cameo. Un cameo. Un cameo. Sí, però llavors... en plan, clar, perquè aquestes, ostres, no? Les han votat, les dediquen a el mateix. M'encantaria fer una pel·li d'aquestes tres persones. No descartes? Bueno, no sé. O sigui, que el guió estigués... No l'escric jo, ¿vale? Perquè escriure guions és esgotador. O sigui, jo la dirijo i jo mando un poco, ¿vale? Jo digo, por aquí, por allá. Perquè ara estic escrivint la sèrie aquesta de pubertat i m'està costant la vida. Quant trigues a escriure una sèrie, tu? Doncs en pubertat porto 2 anys i mig. Tela, eh? Això vol dir que també reposa, tornes... Bueno, també és veritat que en el cas d'aquesta sèrie he tingut... En temes personals he hagut de parar un moment l'escriptura i després tornar. Però sí que faig un procés de documentació molt, molt llarg. Escriure una sèrie és molt més complexa que escriure una pel·li, perquè és un mastodonte, no? Són minipel·lis que després han de tenir sentit com a una pel·li global. I sí que em costa molt. Vida Perfecta vaig estar també la primera temporada 2 anys i pico. Espero que el següent no triga 2 anys, perquè a mi el que més m'agrada és rodar. Clar. Entonces... És que em van dir que quan tu rodes t'hi poses amb tot, no? O sigui, cal posar-se la càmera, sí. On sigui, no? On sigui. Com ho saps? Perquè ets perfeccionista, m'ho has dit tu. Ah. Letícia Dolera, moltíssimes gràcies. Gràcies. De veritat. Gràcies.